Oh, no. Steffi, ajuda'm. Oh, no. Què estàs fent? Encara no he acabat. El meu programa de televisió preferit comença ara. Dóna'm-el. És meu. És meu. Encara funciona. Maria, què has fet? Dóna'm-el. Uau, ara és un comandament màgic. Tinc una idea. Avui serà molt divertit. Com és possible? Acabo de fer-ho. He de tractar amb això. Aquest comandament és el joguet més divertit. Continuem divertint-nos. Has de menjar per créixer. No m'agrada, vull. Què? No et puc sentir. Para de cridar. Ei! Au, la meva nina ha crescut. Els nens creixen tan ràpid. Només cal fer clic. Genial! Ara puc veure la televisió en pau. Hora d'un petit mos. Ja no necessites això. No m'agrada aquest sabor. Sé què fer. Ara, això és el que necessito. Oh no, només dinosaures espantosos a la televisió. Oh, no, els dinosaures s'han fet reals. Vinga, Ivan, hem de córrer. Steffi, ajuda'm. Oh, no. Ajuda'm, necessito ajuda. Algú que m'ajudi. Oh, no. Per què no? Sí, és clar. Papa, ajuda'm. He pausat tothom i he perdut el comandament. I els dinosaures em persegueixen. Què? Pausa, què? Dinosaures? Et trucaré més tard. D'acord, passi el que passi, no t'espantis. Tu ves, agafa el comandament i jo em faré càrrec d'aquests dinosaures estranys. D'acord, és clar. Papa, aquí ja estan.
Ei, tu! Què hi fas aquí? Crec que és una mica tard per a un convidat. Deixa'm mostrar-te la sortida. Oh, aquí et tenia. Estic entumit per tot el cos, Maria. Ha estat una broma molt dolenta. Ho sento. Ivan, no ho tornaré a fer. D'acord, et perdono, però no ho facis més. Mai més. Què m'ha passat ara mateix? Jo vaig ser qui et va pausar amb el comandament màgic. Ho sento, em vaig equivocar. Està bé, et perdono. No tornarà a passar. Què ha estat això? Deixa, et vaig pausar amb el comandament màgic. Ho sento, no ho tornaré a fer. D'acord, et perdono. Mai més. Ja n'hi ha prou de televisió per avui. Nens, mai mireu massa televisió. Primer porteu-vos bé. I escolteu sempre els vostres pares. Hola, Elisa. La piràmide de Vanya Mania Kids està feta. Oh, no. Oh. L'Steffi l'ha destruïda. Pareu, Steffi, Alice. Feu les paus i jugueu a un bon joc juntes. Ho sento, Alice, però si vols et puc ensenyar un joc que volies jugar. Tranquil·la, sí que vull. Bona feina, noies. Aquí has d'anar a l'esquerra, a la dreta, així mateix. Vas a la dreta i després saltes. Steffi, crec que necessites dutxar-te. D'acord, t'he d'ensenyar aquesta. Gràcies, ho faré jo mateixa ara. Realment necessito dutxar-me, ara torno. D'acord, ves. Tinc una idea. Necessito un recipient. No aquest. Això és exactament el que necessito. Què era això? Un fantasma? L'Alice no s'ho creurà. Anem a jugar a bitlles. D'on has tret això? Ho vaig agafar de la dutxa. Me'n pots donar una mica? No, vés a la dutxa i si vols pots agafar-ne el teu propi. Jo també necessito un recipient. Fem un experiment interessant amb llaminadures. Anem a buscar aquelles llaminadures. Vinga, ves. Aigua. Comencem els experiments. Primer hem de posar els nostres caramels en cercle. Ara, afegim una mica d'aigua. Alice, què ha passat?
No hi ha llaminadures a la dutxa, només aigua. En aquest cas, puc compartir amb tu, Alice. Però primer m'he de canviar. Per això tinc una idea genial. Anem, Alice. Esquerra o dreta? Esquerra o dreta? Esquerra o dreta, ara? Dreta o esquerra? Prepara't. Alice, 3, 2, 1, ja! Estàs genial, Alice. Gràcies, però això és massa. D'acord, em pots agafar una mica, Alice. Saps què? Tinc una idea millor, Steffi. Què vols dir? Anem a la taula gran. Comencem amb el groc. Que xula! Quina piràmide tan xula que hem fet! Oh, sí. L'art amb llaminadures és molt més interessant i saludable que menjar dolços. Ara, ajuntem-los tots. Genial. Podeu anar a jugar a un altre lloc. D'acord, d'acord, agafa. Xups. Oh no, la meva nina. Ho sento molt. Deixa. No et preocupis, intentarem trobar les teves nines. Ho fareu. Oh, mira, què és això? Afanyeu-vos i ja trobo a faltar les meves nines. Anem, Steffi. Aquest sembla tan fred. Mira, potser les nostres nines són allà. Això és un joguet de tauró. Crec que és aquí. No crec que això sigui una nina. És només una pilota. Ens en queden 3 més. Comprovem-ho. Tampoc no és una nina, només un elefant. Potser és aquesta. Un biberó. Bé, això no és una nina. Aquesta és la nostra última oportunitat. Vegem què hi ha dins. Només és una bossa, no és una nina. Maria, ens falta una banyera més, comprovem-ho. Sí. Atrapat. Hem trobat les 2 primeres nines de la Dasha. Anem a agafar-les. Dasha, hem trobat 2 de les teves nines. Gràcies, noies, en queda una més. Steffi, crec que les nines de la Dasha podrien estar allà. Comprovem-ho a dins. Steffi, potser les nines són aquí. Sí, comprovem-ho.
trobat alguna cosa. Jo també he trobat alguna cosa. Però aquestes no són nines. Però aquestes no són nines. Mirem si trobem una altra cosa. No, on són? Hem buscat per tot arreu. No les podem trobar. Hem trobat 2 nines més. Deixa, hem trobat 2 nines més. Gràcies, noies. Queden 2 nines més. D'acord. Vegem si hi ha nines aquí. Oh, només és un cotxe. Crec que l'he trobat. Oh, és només una joguina petita. Última oportunitat. Què és això? Urra, he trobat una nina, però només una. I ja et tinc. He trobat una altra nina. Bona feina, Maria. Finalment, hem trobat les 2 últimes nines. Deixa, hem trobat les 2 últimes nines. L'última nina. Gràcies per trobar les meves nines. Deixa, sentim haver trencat la teva torre del llit. Nois, assegureu-vos de reconèixer els vostres errors. I ajudeu els altres. Noies, juguem amb la pilota mentre les meves nines dormen. D'acord. D'acord. Oh no, això no altre cop. Saps què? Millor vaig a veure les meves nines. I hauríem de trobar un lloc millor per jugar a pilota. Anem. Les meves nines.